Des dels museus d'Olot, com cada any, amb motiu dels dies de la Fira de Sant Lluc, farem jornada de portes obertes als tres museus, entrada gratuïta. Organitzem, com sempre, també any rere any venim fent un sorteig, que en aquest cas totes les persones que visitin i entrin a visitar el Museu dels Sants, el Museu de la Garrotxa o el Museu dels Volcans podran participar en un sorteig omplint una butlleta en la que poden optar a una nit per a dues persones, una invitació per a dues persones en el pavelló de les Cols. A més, al llarg dels dies de la Fira de Sant Lluc fem també, organitzats pels museus, tot un seguit d'activitats. Al Museu de la Garrotxa tenim una visita guiada a l'exposició de la Sala Oberta 2, l'exposició sobre cartells de Miquel Plana. És una activitat que estarà traduïda en llenguatge, amb llenguatge d'interpretació de signes, i anirà a càrrec dels dos comissaris de l'exposició, que són en Antoni Monturiol i la Magda Pujolàs. A més, ja farem, organitzem un taller de reciclatge, de reciclatge i creativitat, que fem amb l'artista Duban. En Duban és un artista fincat a Besalú des de fa molts anys, és un artista colombià, però que viu a la Garrotxa amb nosaltres aquí des de fa molt temps. I ens vam posar en contacte amb ell, té moltes ganes d'organitzar i de treballar conjuntament amb el museu, i li vam proposar el dia 18 d'octubre, és a dir, el dia en el marc de la Fira del Dibuix, fora de la Fira del Dibuix, no té res a veure amb la Fira, però en la mateixa plaça Clarà organitzem un taller de reciclatge i creativitat. I aleshores és un taller en què poden participar tothom, poden participar des de nens fins a públic familiar, i amb material reciclat que des del museu posarem a l'abast de les persones, doncs es podran construir els seus propis vestits artístics, i llavors aquest taller es farà al matí a les 12 i a la tarda a les 5. I a les 5 de la tarda, amb tots els vestits, es pot fer una petita desfilada per la plaça amb aquestes vestimentes reciclades. Després també m'agradaria destacar, amb motiu de l'exposició de Llum i Ombres sobre Marian Vayreda, que tenim en el Museu dels Sants, el dia 17 d'octubre, de les 4 fins a les 7 de la tarda, hem organitzat una jornada sobre Marian Vayreda. O sigui, la jornada Marian Vayreda, Llum i Ombres, una jornada de reflexió a partir de l'obra literària de Marian Vayreda. I voldria destacar-vos la participació de tot un seguit de persones experts en l'obra literària de Marian Vayreda, de renom, com per exemple la pròpia comissària de l'exposició, que és la Mita Casacoberta, doctora en filologia catalana i professora de la Universitat de Girona, que ens presentarà, farà la presentació de la jornada, Enric Cassany, que és professor del Departament de Filologia Catalana de la Universitat Autònoma de Barcelona, que amb ell hem demanat que ens faci una lectura de la literatura de Marian Vayreda emmarcada en el marc general de la literatura catalana, una lectura, una proposta de lectura en clau històrica de la novel·la, de l'última novel·la de Marian Vayreda, Sang Nova, que anirà a càrrec del professor del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Girona, en Joaquim Maria Puigvert, i finalment li hem demanat al Jaume Ayats, músic, professor, etnomusicòleg, director del Museu de Música de Barcelona, que ens analitzi els segadors que Vayreda coneixia de la Garrotxa. ¿Vale? Després, l'endemà, el diumenge 18, fem la segona ruta Marian Vayreda, és a dir, emmarcada en els escenaris de la Punyalada, doncs, a càrrec de Carles Batlle, dramaturg, novel·lista, autor de la saga Carbadan, que passa a l'Alta Garrotxa. Li hem demanat que ens guiï, que ens acompanyi a partir de la novel·la i de la lectura de la novel·la de la Punyalada en un dels escenaris, en concret en l'escenari de la Fi de l'Esparver, que és des de Can Lliure fins a la Cova del Bisbe. És una matinal. En quant a propostes de música, n'hi ha dues, una que és expressament feta per el que és la programació de la Fira de Sant Lluc, i l'altra que és un concert de jazz que el fem per Sant Lluc el divendres,
però que és per commemorar els 10 anys del programa de Ràdio Olot a Pas de Jazz. Aquest primer concert és amb Carlos Mesquide, que és un pianista que potser ara mateix és el pianista més rellevant de l'escena jazzística de Catalunya i segurament de l'Estat, acompanyat amb el seu trio habitual i amb la particularitat que el farem a la Carbonera. Per tant, un aforament petit, un concert intimista, pràcticament acústic, i tenint en compte això, que són 80 localitats només. La segona proposta és una proposta de música tradicional. L'Artur Blasco, que és un músic i folclorista, ha fet una tasca de recerca de les músiques tradicionals de tota la franja del Pirineu. Des de la Vall d'Aran fins a la Garrotxa ha anat lloc per lloc trobant aquests músics i aquestes cançons que s'han anat passant de veu en veu, però que no n'hi ha ni partitures ni res escrit. Fa aquest recull, que és un recull extensíssim d'uns 80 DVDs, i aquí en farem un fragment. Serà ell acompanyat del guitarrista portuguès en Yannick López.